La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. Teixits per protegir bombers, pel quiròfan, pels avions, pels cotxes, per protegir cultius, per aïllar edificis, per fabricar globus aerostàtics, per transportar càrregues, per protegir del sol, per filtrar, etc. Són materials tèxtils avançats que trobem a tot arreu i en els que la seva funcionalitat és molt més important que l'estètica. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. En aquests últims anys ens hem especialitzat en la fabricació de teixits d'altes prestacions, a mida de les especificacions que ens marquen els nostres clients. Nosaltres treballem indirectament pel sector sanitari, ja que uns quants dels nostres clients transformen la nostra roba en productes sanitaris, sigui talles quirúrgiques, sigui llençols, el producte que creiem més convenient. Amb aquesta crisi del Covid ens hem trobat que hem de reorganitzar gairebé a diari la nostra producció i els nostres recursos humans, perquè ens trobem que tenim clients que necessiten teixits amb immediatesa i d'altres que han frenat en sec les comandes. Hem adaptat la nostra gamma de productes al tema sanitari per poder ajudar a la subjecció de màscares, bates, paucs, guants i coses com aquesta. Les dificultats que hem tingut és adaptar la nostra maquinària als diversos angles, a les diverses composicions i a tota mena de coses que ens demana aquesta nova realitat. Amb això nosaltres també voldríem que es donés molt de valor i es potenciés el teixit industrial del nostre país, que està estant a l'altura en aquest moment. Treballem per diferents sectors com la llar, hotel, automoció, nàutica, exterior i hospitalari. Ara mateix ens estem dedicant especialment amb el sector hospitalari i sanitari degut a la situació actual amb la que ens trobem. Estem fent teixits destinats a les bates sanitàries que actuen com barrera protectora front al Covid i productes antibacterians, impermeables i transpirables. Tot destinat o bé per les bates quirúrgiques, per les cortines hospitalàries i per als protectors de matalassos. Sempre ens hem readaptat i ara és un moment per tornar-ho a fer. A l'àmbit sanitari fabriquem cordons elàstics per les mascaretes i hem adaptat nova maquinària per cobrir la demanda que hi ha actualment dels cordons elàstics per mascaretes. Això ens ha provocat dificultats de gestió, com són l'adaptació de nova maquinària, hem tingut que dissenyar nous articles, hem tingut que formar a gent perquè gestioni aquestes màquines i hem tingut que analitzar els articles del mercat per cobrir les característiques tècniques d'aquests articles. En aquest període de confinament, hem assessorat el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya en relació als criteris tècnics per la elaboració de les anomenades mascaretes casolanes. Hem atès moltes consultes per part d'empreses sobre normativa aplicable per tèxtils sanitaris, així com els requisits tècnics dels teixits per aquest tipus d'article. I finalment, a la nostra pàgina web hem elaborat una secció que es diu Tèxtil i Covid, on es pot trobar informació sobre els BOEs publicats sobre aquests temes, normativa aplicable, estudis sobre la durada dels virus sobre tèxtils, sistemes de reciclatge de mascaretes i especialment els estudis científics més rellevants relacionats amb tèxtil i Covid. Mitsa és una empresa dedicada a la fabricació de teixits laminats per a diverses aplicacions. Dins el grup Mitsa, Bedding Industrial Begudà S.L. és una empresa especialitzada en la fabricació de teixits a mida per a roba de llit. Actualment, com a conseqüència de l'actual crisi provocada per la Covid-19, ambdues empreses es centren en la fabricació de mascaretes higièniques i bates per a ús general, valorant la possibilitat d'homologació dels teixits laminats per a ús sanitari. Ens han declarat indústria essencial per un tema que hem fet que no és habitual, que és una mica el tema de fils per al sector agroalimentari amb polièster reciclat
I després hem fet també algun tema poc important de llana nylon reciclats pel filtres de mascaretes. Després hem seguit amb la nostra tasca habitual, que són els fils que fem per exportació i van destinats a la protecció antitall per a persones o per fer teixits ignífugs per la indústria, etc. A l'inici de la crisi vam estar treballant amb l'Agència Espanyola del Medicament i EMENAC per poder-nos acreditar com a centre i entitat certificadora de roba de protecció, mascaretes, bates, etc. Tot això ja està en marxa i estem fent tant assajos propis com externs i estem certificant algunes d'aquestes prendes i peces. Per altra banda, hem iniciat en les últimes setmanes molta activitat amb empreses per a la desinfecció dels tèxtils, ja sigui per radiació, ultravioletes o sistemes similars, com també sobretot amb indústria química per desenvolupar biocides o productes que ens permetin la desinfecció de la roba que sobretot siguin duradors en el temps i no siguin perjudicials per la pell i la salut humana. Ens hem transformat i actualment estem fent mascaretes de protecció. Per què? Doncs perquè l'emergència sanitària, social i econòmica ens va fer veure la necessitat d'adaptar-nos al canvi i de mirar d'aportar el nostre petit gra de sorra per solucionar l'emergència actual. Les principals traves que ens hem trobat han estat de caire de barreres administratives en el sentit de que el procés d'homologació d'aquestes mascaretes, els assajos, les certificacions han estat llargs i sovint no tan fàcils com ens hauria agradat. Per la resta hem trobat molt bona predisposició per part dels nostres proveïdors per ajudar-nos a tot el procés. Esperem que amb la nostra aportació podem superar aquesta pandèmia el més aviat possible. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. Per això, des de l'AEI Tèxtils hem posat en marxa una sèrie de mesures per pal·liar els efectes de la crisi per la Covid-19. 1. Reduïm les quotes. Aplacem el cobrament de les quotes anuals a setembre i apliquem una reducció del 20%. 2. Informem i assessorem sobre els aspectes rellevants relacionats amb l'àmbit fiscal, laboral i tècnic. 3. Donem visibilitat als socis, difonem les activitats i notícies dels socis. 4. Reforcem la visió a llarg termini de millora de la competitivitat dels socis a través de programes europeus. 5. Fem xarxa. Mantenim i promovem el contacte intern entre socis i mantenim contacte constant amb les diferents xarxes internacionals de les que formem part, com l'EU Tèxtile 2030 i Context. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.